Molt bon dia i benvinguts un dimarts més a aquest espai que compartim amb les càmeres de Televisió de Vandellòs i, com sempre, aquests primers minuts estarem acompanyats de la regidora d'Esports, d'Ensenyament, de Festes, la Iolanda Marquès, que està aquí preparadíssima, en uns instants parlarem amb ella. I després parlarem amb la Gemma González, una mica més tard, d'un projecte fantàstic que té a veure amb la figura del Petit Príncep. I després parlarem d'un tema potser menys agradable, però inevitable, que és la declaració de renda. Ho farem amb la Eva Savio, vindrà des de la gestoria Savio per donar 5 cèntims per fer unes pinzellades dels canvis que han hagut en quant a la declaració de renda. I sobretot ara parlarem d'esports perquè és una dona molt esportiva, però a banda d'això és una de les regidories que crec que més moviment hi ha de tota la casa. Molt bon dia, Iolanda. Bon dia, Estrella, què tal? Molt bé. És veritat que és una de les regidories que hi ha més moviment? Sí. O és una sensació que jo tinc? No, jo crec que entre el moviment que es fa ja de per si amb les activitats generals i després totes aquelles puntuals que es van generant, ja sigui, doncs, com us parlaré ara, del Dia Mundial de l'Activitat Física o perquè alguna entitat o associació fa algun esdeveniment, jo crec que és d'aquelles àrees que més moviment hi ha. I a més, nosaltres allí a l'àrea esports ho anomenem el transatlàntic, perquè abarquem tanta cosa i hi ha tanta feina en quant també a manteniment i demés, que és una passada el que s'arriba a moure. Perquè de les entitats i els clubs i tot això esportius hi ha un munt de gent, no? Sí. Entre tots. Hi ha, no sé, potser t'enganyo, però més d'una trentena d'entitats esportives, segur, entre tots els pobles del municipi. I després és que, clar, cadascuna d'elles, dins de que és esportiu, fa el seu esport concret, té els seus horaris concrets, té les seves temporades de competició que són diferents unes de les altres. Llavors, aquí és un no parar, estàs tot l'any en un cercle d'activitats i de competicions que et porten, doncs això, a tindre un manteniment, un ritme de feina molt alt. Ja, perquè, clar, abans de ser regidora d'esports sí que practicaves esport, no? Sí. Però t'imaginaves que l'envergadura era tal? Em podia imaginar una part perquè, a més, jo vaig treballar molts anys com a monitora d'esports aquí a l'àrea d'esports d'Hospitalet. Llavors, una mica ho veies, no?, des de dins, però, clar, com a monitora no veies, potser, tot el que hi ha darrere, tota la feina i tot el que engloba el món de l'esport al municipi. Llavors, jo estava només amb els meus nens, feia l'activitat que em tocava i ja està. Però sí que és... Bueno, com hi ha molt de tema d'esports, si li sembla, li donarem una pinzelladeta només a educació, sobretot, perquè hi ha una ampliació, per dir-ho d'alguna manera, que va ser una de les notícies que més repercussió que he vist jo, que tenia darrerament. Sí. És la incorporació... A veure, explica. Sí, va ser, ja fa... L'última vegada que vaig venir ja ho vam parlar, va ser la incorporació de la Verònica Garcia amb els tallers que fa ella d'educació emocional als nens de l'ESO de l'institut. I parlant amb ella i també veient una miqueta que potser l'inici d'aquests tallers no havien de ser a primer d'ESO, sinó que tinguessin una miqueta un inici més avançat, a 5è i 6è de primària, doncs vam estar mirant de com encabien els pressupostos, ampliar aquests tallers per a que també els nostres nens i nenes de 5è i 6è de primària poguessin tindre aquest inici d'aquests tallers emocionals, no? Llavors, ho hem pogut encabir, s'ha pogut fer, i ara el que ens falta és concretar una reunió amb les direccions dels centres per a veure si amb elles els hi sembla bé, que estan predisposades, però més que res, si tenen aquests huecos o espais en el seu calendari, en la seva programació, per a que pugui entrar a la Vero un parell de sessions a fer aquest tercer trimestre, aquestes sessions que fa ella d'aquests tallers d'educació emocional. La Vero, que aprofito de dir, la setmana pròxima nosaltres li dedicarem part d'aquest programa a parlar amb ella, amb els pares i amb els pares i amb els alumnes de com és aquesta experiència que ha resultat ser molt revolucionària i que ha ajudat molt tant als adults com als més jovenets
i per això suposo que ho volen implementar Sí, és més que aviat. al final tot el que donem de més a nivell d'educació i totes les eines que els hi donem als nens per a saber gestionar les emocions que estan sentint, que al final l'època de l'adolescència o preadolescència és l'època més difícil d'aprendre a gestionar i és on apareixen més, no? Més, no diré errors, però és on apareix sí, aquesta època d'error, T'ho acció, asseguro, dubtes. sí. Llavors, totes les eines que els hi puguem donar és el més beneficiós per a ells. I jo crec que no només fer-ho en l'adolescència, sinó que adelantar-ho a aquesta etapa de 5è, 6è, no? Que és preadolescent. Segurament molts pares i mares que ens estan veient deuen dir «Ui, sí, el mío lo necesita ya». Pues bueno, pues, aquí també que les famílies ho sàpiguen, que estem involucrats en ajudar a aquests preadolescents i doncs si ara només fa falta fer encaixos amb les escoles de tema horaris i programacions i demés i a veure si ja podem donar el tret de sortida també a aquests tallers a 5è i 6è de primària. Molt bé, doncs regidora, entrem directament a esports. Si fem una mica de valoració així ràpida de com ha estat la Setmana Santa, que sabem, bueno, amb els informatius hem vist talls de veu que li han fet ja els meus companys de TVB, però així en resum, tot molt bé? Sí, en resum podríem dir que ha sigut una valoració molt positiva, molt favorable, tant les activitats que vam fer des de l'àrea d'esports de Setmana Santa com després també el torneig que vam tenir de l'LCA Cup. Bueno, ja et dic, les activitats, vam tindre una 80ena de nens que van poder gaudir d'activitats multiesportives per no parar, no? Per no trencar aquest ritme i van sortir molt contents. A més, també vam tindre una activitat especial que ens la va ajudar a organitzar la Lliga d'Afectats Reumatològics, que van vindre i els van fer una activitat de sensibilització a partir de persones que tenen discapacitat o que estan en situació de mobilitat reduïda, que van en cadira de rodes, i això jo crec que als infants els hi va arribar molt i els va sensibilitzar sobretot en aquest sentit més humà i els nens ho van gaudir molt i han passat una setmana que s'ho han passat molt bé. I després doncs, amb el torneig de l'LCA Cup crec que la valoració és molt positiva. Aquest any era el primer any que també comptàvem amb la segona seu de Miami Platja i tant el club de Miami com el club de Vandellòs com el club d'Hospitalet, que eren els clubs locals que participaven, la veritat que traiem un balanç molt positiu, els nens s'ho han passat d'allò més bé, han fet esport i a més han conviscut entre ells, no? en un espai de 3 dies molt intensos on han pogut, a més de disfrutar de l'esport que més els agrada, doncs tindre aquest nivell una miqueta de competició que durant l'any passa d'entrenaments a partits de lliga normals i en aquests 3 dies ells doncs, com que hi ha més nervis, hi ha aquest esperit competitiu amb equips que no els coneixen de res, que venen de la resta de Catalunya, o inclús hi havia un equip que venia de Navarra. Llavors tot això jo crec que amb ells els hi dona també molts inputs de com és una competició una miqueta, amb un nivell una miqueta més alt. Llavors, molt contents i la veritat que ha anat molt bé, les famílies contentíssimes amb l'organització i doncs esperar l'any que ve més i millor. I ara què? Ara ens venen un seguit d'actes que la veritat que són molt bons, molt enriquidors i el primer que et comentaré és el del 12 d'abril, que hem de donar les gràcies en aquest acte a les entitats de l'Escola de Dansa de Mari Carmen Gallardo, al Club de Rítmica i Aerorítmic d'aquí d'Hospitalet de l'Infant i al Club de Patinatge d'Hospitalet de l'Infant, perquè entre les 3 entitats faran el que es diu la Mout amb les entitats, que és no és una campanya, però és una trobada, més ben dit, que promou l'esport i commemora el Dia Mundial de l'Activitat Física. Sí. El Dia Mundial de l'Activitat Física va ser el 6 d'abril, però per temes de calendaris fins al 12 d'abril no es podrà fer aquesta trobada. No passa res, la cosa és moure's. Exacte. I la cosa és moure's, que la gent participi, que vagi a veure l'exhibició que ens faran les 3 entitats aquí a la plaça Berenguer d'Entença. Serà el 12 d'abril? El 12 d'abril a les 5. A les 5, molt bé. Pues apuntat. I la veritat que estem molt contents perquè al final és això, no? És la participació de més entitats esportives que donin a conèixer el que fan les nenes també. Per a elles és un moment visual, no? Que venen les famílies, venen els amics a veure l'exhibició que fas i la veritat que
per promoure un dia així tan important com és el Dia Mundial de l'Activitat Física, doncs perfecte. Molt bé. També vam, aprofitant aquest mateix dia, també ja vam fer el passat divendres una trobada per a que tothom que volgués, juntament amb el CAP, fer una miqueta de senderisme i practicar això, una miqueta l'esport, no? Sobretot la gent d'edat més avançada, que potser estan més estancats a casa o que no surten tant, doncs a partir d'aquell dia i ara amb una periodicitat de 2 o 3 setmanes farem aquest tipus de sortides, de caminades, que així doncs... Va ser un èxit, eh? Sí, Hi havia molta gent. Hi havia moltíssima gent. Hi havia molta gent. I per amb ells també doncs, és la seva manera, no?, de fer esport. No fa falta estar en un gimnàs o estar fent un esport de riesgo, com aquell que diu. Per amb ells és un bon moment i compartir amb les amistats aquestes sortides doncs va molt bé. Sí, vam estar preguntant i entre altres coses hi ha gent que no surt perquè no vol sortir sol. Claro. Llavors aquestes quedades doncs, està molt bé perquè saps que Socialitzen. te trobaràs, clar, saps que te trobaràs amb algú, Sí. sí o sí, i caminar parlant sembla que camines, que és més àgil, que no te canses tant. Vale. Sí. Què més cosa? Més coses. Del 12 d'abril passem al 14 d'abril, 2 dies després. Vale. I aquest serà una prova, la quarta prova del circuit català de ball de saló i balls llatins. Vindran aquí al pavelló de l'Hospitalet de l'Infant i ho organitzem amb la Federació Catalana de Balls Esportius i juntament amb el Centre de Ball Guapatxà, que porten aquesta quarta prova aquí al municipi i l'entrada per als veïns del municipi serà gratuïta. Molt bé. Llavors pot anar qui vulgui a veure l'espectacle, a veure la prova en si. Que serà on? Aquí al pavelló. Al pavelló. Sí. I és puntuable per algun campionat? Sí, per als participants que ballen, diguem que han de fer una sèrie de fases i ells, aquesta quarta prova que faran aquí, els hi puntua pel Campionat de Catalunya. I llavors, després, en funció d'això, seran els que passaran a la següent fase o no. Bueno, segur que sí. Sí. Segur que va fantàstic. Després del 14 d'abril, que estem fent aquí un repàs. Sí, perquè això és molt Molt a nou. tocar. Sí. Després d'això, el 21 d'abril, tenim la cursa ciclista de caràcter nacional en categoria júnior i sortirà i arribarà aquí a la Via Augusta. Sí? I és un recorregut de 112 quilòmetres i aquesta cursa li anomenem la clàssica de l'Hospitalet de l'Infant. Llavors, doncs, aquí tindrem un centenar o més de ciclistes amb el seu equip, els seus entrenadors i tot, familiars que vindran a veure'ls i faran la cursa al voltant del nostre terme. Molt bé. Això el 21 d'abril. Alguna data més que ens tindrem que apuntar? De moment ja no us aporto més dates perquè les demés coses estan encara per tancar. No, i a més ja tenim més que suficient pel mes d'abril. Però el que sí ja mirarem al maig. Sí. El que sí que voldria també, per acabar amb el tema d'esports, anomenar és el tema del pickleball, perquè aquest cap de setmana vam tenir la trobada que es va fer amb el Club de Roda de Barà. Va ser la primera competició que vam tenir, diguéssim, més oficial, i tot va vindre arrel d'aquella vegada que vam fer un tastet de pickleball aquí al municipi. Va agradar, uns 8 o 10 usuaris van dir que volien fer aquesta activitat amb més periodicitat i a partir d'allí doncs, vam engegar el que seria tindre l'activitat com a tal, instaurar-la al municipi. Llavors, a partir d'aquell dia, juntament amb el Nico, que és qui ho porta, es va crear un grup de WhatsApp i van estar, diguéssim, promocionant el pickleball i a dia d'avui podem dir que tenim ja més de 20 usuaris i que és una activitat que es fa 2 dies a la setmana al pavelló i que està tenint una afluència cada cop més gran i ara ja s'estan inclús aventurant en el món de les competicions, competint amb altres clubs per a que també els seus integrants tinguin aquesta vessant més competitiva i puguin veure com és l'esport en tots els àmbits. Sí, nosaltres la coneixem bé perquè la meva companya Sílvia Román, que ja sabeu que ella és la més esportiva de tota la casa,
ha portat el Nico ja diverses vegades i crec que en breu tornarà a parlar amb ell sobre el tema. O sigui, nosaltres ens hem pres molt en sèrio també promocionar aquest esport, perquè primer perquè per nosaltres era nou, era molt curiós. És que és molt nou. Però que té molta repercussió, per lo vist. De fet, va sorgir fa no molt als Estats Units i aquí a Europa ha vingut recentment, en l'últim any, podríem dir, any i mig. I clar, quan el Nico ens ho va portar, vam dir, bueno, doncs fem el tastet aquell que vam fer el passat mes d'octubre i a veure què sembla, no?, a la població. I, ostres, doncs sembla que ha tingut bona rebuda i, a més, s'està consolidant. El número d'usuaris ja que el practiquen ja és un bon nombre com per a poder crear l'activitat com a tal i oferir-la a la població. Jo no sé si sóc jo o és la impressió que em dona. Tots els municipis són igual d'esportius? No. Hi ha municipis que, tret de, potser, rítmica, futbol, que és una mica, no?, els dos extrems que ofereixen a la població, la resta no tenen la diversitat d'activitats que tenim nosaltres. Per tant, estem d'enhorabona, no? Sí. Que podem gaudir d'un ventall amplíssim. Sí, el món esportiu està en auge i quantes més activitats oferim per a que pugui arribar a tots els públics, millor. Millor. I a més estarem així més sants, no estareu tossint com una servidora. De festes també és regidora, Yolanda. Sí, de festes només dir que ara les més recents que tenim és a Vandellós la Germandat, que serà el 10, 11 i 12 de maig, i que, com ja sabem, és la festa major petita del poble, en la que participen en l'organització totes les entitats, i hi ha doncs com un consens, no?, i hi ha una manera de fer que participa tothom i que doncs, per amb ells és la festa petita, o sigui, la festa major petita, que és un sentiment que tenen molt arrelat i que també dona pas a aquest bon temps d'estiu, no?, de ja començar amb la resta de festivitats. I aquí a Hospitalet, el pròxim que tindrem serà la Fèria Rociera, que l'organitza l'associació Rociera d'aquí d'Hospitalet, i serà el 31 de maig, 1 i 2 de juny. I després d'aquí ja tindrem la festa de benvinguda d'estiu, que és el 20 i 21 de juny, que l'organitza l'Associació de Penyes, i ja tot seguit seran Sant Joan i Sant Pere, que ho organitza la Comissió de Festes. D'això ja parlarem. De tot això ja en parlarem, perquè encara queda molt i queda molt llunyà encara, però per tindre una miqueta així el calendari de les properes festes que ens venen al municipi, doncs són aquestes. També, si no he vist malament, he vist alguna festa de primavera des de... Aquesta la fan els joves. Joves, que he vist també algun cartell. Sí. Perquè... I aquesta la fan d'aquí no res, però com que no és una regidoria meva, prefereixo que la meva companya, l'Esmeralda, doncs us en parli d'ella quan li toqui venir. Però com ho he vist, ja... I com estàvem parlant de festetes i de celebracions... Sí. Però bueno, que està bé també, sí, també estan molt motivats i la veritat que ja tocava que també hi hagués aquesta diversitat per als joves, de poder tindre més festes o més punts de trobada on fer activitats diferents i que no hagin de buscar-les fora del nostre municipi. Però aquest és el problema, no? Sí. El problema és que els joves, clar... havien de marxar molt fora. Claro, perquè el divertimento no el trobaven aquí a casa. Clar, i ara amb aquesta associació que s'ha reprès, que és l'Associació de Joves, doncs jo crec que estan anant superbé, i se'ls ha d'agrair també la gran feina que fan. Totes les associacions hem d'agrair-los la feina que fan, perquè al final són associacions que ho fan sense ànim de lucre i que ho fan pel bé de tot el poble. Llavors, només ens queda agrair. Ens agradin més o menys com ho organitzen unes altres, siguem més d'un... no sé com dir-ho, no? Això és com... És que ho organitza aquesta associació, aquesta entitat, és nova. Doncs donem-los un vot de confiança, no? Al final tot és pel bé de tothom, només fan les coses altruistament i per a que tothom estigui content i feliç durant unes estonetes que són aquestes festes que ens proporcionen. I jo crec que tenim un gran ventall, que tothom pot estar a gust en totes les festes que es fan. Perquè els col·lectius que més costen són els més joves, no? Costa més... Els extrems, normalment. Els més grans els molt grans i els molt joves. Els del mig... Els del mig encara s'apanyen, no? Són millor conformats. Sí, però clar, la gent gran, que està acostumada a passos dobles i demés, no els hi fiquis un DJ, i als més joves... Que se me despisten, no? Claro. I als més joves... Al revés, no els hi fiquis una orquestra de passos dobles i demés,
perquè et diran, a mi posem al Quevedo i al Raúl Alejandro, que són els que sonen ara, no? Ja. Llavors, doncs, bueno, aquestes cosetes són les que, al tindre més associacions, tenim més diversitat i tothom jo crec que pot estar més a gust i li pot agradar més o es pot sentir més còmode en un àmbit o en un altre. Bueno, doncs per això es fan les coses. A I la tant. varietat està l'encert. I tant. Així que hem de ser tots una mica tolerants per això, que Sí. ens hem tornat molt exigents, però. Sí, el tema del Covid jo crec que ens ha fet això, molt exigents, molt egoistes Sí? i sí, Molt escombrar cap a cap a casa, cadascú? sí. Sí? Com dir, a lo poco que me queda, pues me lo llevo, ¿no? Pues Doncs potser ens hem de relaxar Ens hem de relaxar una Ens hem de mica. relaxar una mica perquè tenim sort de que tenim, Sí, tenim jo crec que un moltíssima municipi sort. molt plural, que tenim un ventall de moltes coses per escollir sí. i de veritat que la gent, sobretot que ve de fora, es queden molt, molt sorpresos Sí. de totes les activitats que tenim i tot el que tenim al nostre abast. Sí, Per sí. tant, aprofitem-lo i, si és possible, no ho critiquem, sinó al contrari. Clar, Si exacte. tu tens una bona idea, la Aporta, dones, exacte. claro, la dones i dius, mira, això està molt bé, però potser si la fessis d'una altra I ja manera... està, però sempre des de la vessant constructiva. I és el que deia abans, és que són associacions sense ànim de lucre. Ells no guanyen res, ho fan per vocació, perquè els hi agrada, perquè volen doncs, proporcionar les millors festes als seus veïns i veïnes. Llavors, criticar o ja no criticar, però parlar en to despectiu, hi ha vegades que a mi em dol, perquè dius, ostres, aquesta gent tenen la seva feina. Això ho fan de més a més. Sí, No s'emporten res. Ja. I l'únic que s'emporten és potser un somriure i que els hi diguis gràcies per haver-ho fet. Llavors, fem-ho. Donem-los aquest suport, no? Hem de pensar així, que totes les associacions que tenim aquí les hem creat i les hem anat cultivant amb els anys gràcies a les bones paraules i a la part més humana de les persones. Si ara les critiquem perquè no ens ha agradat una festa, coses així, doncs ja vindran de millors. Segur que aprendran i que aniran. I tenim moltes associacions noves, precisament, i doncs també és una miqueta, no? Donem-los aquesta oportunitat de créixer i de... Jo crec que sí, que a més a més això ho fan amb moltes ganes i amb molt de carinyo, i això és el que val. Yolanda Marquès, moltes gràcies per estar aquí. A vosaltres. Ens trobarem d'aquí unes setmanetes i en totes aquestes I us continuaré cites, explicant. totes aquestes cites que ens ha posat deures moltíssims. Sí, Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres de seguida parlem del Petit Príncep i ho farem amb la Gemma.